El Consell d'Administració d'Innova, celebrat aquest dimarts, ha servit per marcar un full de ruta de l'Ajuntament en les societats participades amb l'aprovació unànime de les mesures. El més destacat és que el consistori s'haurà de fer càrrec del deute de 2,7 milions d'euros de Shirota Functional Foods amb l'objectiu de renegociar el seu pagament amb els bancs i fer-lo efectiu en un període d'entre 8 i 10 anys. El govern municipal reclamarà els diners a Shirota i forçarà la seva dissolució tan aviat com sigui possible. Ens ho explica l'alcalde de Reus, Carles Pellicer. Hi ha un cost pel municipi, però no podem fer res més que actuar amb una solució tècnica, però també la més assenyada, perquè no hi ha més solució possible de la qual, després d'estudiar diferents fórmules, ens veiem abocats a prendre aquesta decisió, diguin com vulguin, però en qualsevol cas necessària per garantir que no se'ns executi, diríem, d'immediat a l'aval de 2.750.000 euros i vegem encara més perjudicada les arques municipals. En el Consell d'aquest dimarts, l'alcalde de Reus, president d'Innova, també ha informat de la intenció que Tecnopark passi a ser de titularitat pública, després de ser absorbida per GUPSA dins del grup econòmic d'Innova. També l'Ajuntament de Reus ha de parlar amb els altres socis de Tecnopark, com també de les empreses de participació Recame i Promimpuls 5 comarques, que en aquest cas l'Ajuntament deixarà de participar econòmicament i es desfarà de les seves accions. Marxem de Promimpuls. Per tant, tanquem, que anomeneu altres argumentes, tanquem Promimpuls, tanquem Recane i tanquem Tecnopark. El Consell d'Administració d'Innova ha acordat aquest dimarts no emprendre accions legals contra els exregidors Eduard Ortiz, José Magrazó i Josep Morató pels cobraments a Reus Transport, a Melsam i a RDS. Tot i considerar que aquests diners els van rebre de forma irregular, el govern municipal no vol iniciar un procés jurídic davant les dificultats per poder recuperar els diners. Ens en parlava la tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Reus, Alicia Alegret. Difícilment prosperaria donat el temps transcorregut i davant la caducitat o la prescripció de les accions s'ha acordat no iniciar cap tipus d'acció. Sobre els consellers delegats de Melsam i de Reus Transport, els informes sol·licitats no són concloents, ens plantegen aspectes jurídics tant a favors com en contra, que recomanen no emprendre cap acció davant la dificultat de que aquestes poguessin prosperar. Tanmateix, sí que s'ha acordat, per unanimitat de tots els membres, de tots els consellers i conselleres d'Innova, reprovar l'actitud dels consellers delegats de Melsam i de Reus Transport entre el 2003 i el 2011. La presidenta del grup Salut, Teresa Gómez, i tinent d'alcalde, ha informat que l'exadjunt a la presidència de Sagesa, Lluís Nolart, cobrarà una indemnització de 310.000 euros pel seu acomiadament, que ha estat de mutu acord. Perquè hi havia uns canvis de responsabilitats i per tant que no li pertocaven a ell sinó a altres persones. Per aquests fets diríem que són els motius organitzatius que ens porten a aquest, no és acomiadament, sinó un pacte amb ell, que ja que està a prop de la jubilació, doncs era molt millor arribar a un pacte amb ell en què ja pogués deixar els seus serveis sanitaris o serveis de direcció que havia fet, perquè ell ha fet una temporada de metge i altres vegades càrrecs directius. I aquest és l'acord amb el senyor Nolart.